Benvingudes i benvinguts a una nova edició del videopodcast Fem Vall d'Hebron amb tu. Som el restaurant Arrels, soc el Fran Garcia, director de comunicació de Vall d'Hebron, i avui ens acompanya la doctora Sara Marçal, cap de servei i cap del grup de recerca de reumatologia de Vall d'Hebron. Doctora, bon dia, gràcies per acompanyar-nos. Molt bon dia, moltes gràcies i molt contenta d'estar aquí amb vosaltres. Moltes gràcies per la invitació, de veritat. Fa temps que anàvem al teu darrere perquè volíem parlar amb tu i conèixer-te i que et conegui més la gent de Vall d'Hebron, la gent de fora de Vall d'Hebron. Moltes gràcies. Començarem una mica tirant el temps enrere, els inicis de la teva vida, potser quasi. Per què volies fer medicina? Vaig fer medicina per una situació familiar. Jo tenia un germà, som dos germans, una germana més gran, un germà entremig i jo. I el meu germà, de petitet, va caure. I als pobles, quan hi ha la festa major, normalment el dia anterior posen els tablats aquells per les sardanes de fusta. I llavors, quan ets petitet, als pobles, a la plaça Major, normalment Montblanc, soc de Montblanc, un poble preciós de la Conca de Barberà, molt, molt maco. I normalment la canalla pugen allà a fer ciroll amb els peus i la fusta i tal. I va caure una alçada que no era massa gran, d'una tarima d'allí on es posa la cobla de les sardanes, no? I va caure i va tindre una lesió cerebral. I a partir d'aquí va desenvolupar una epilèpsia posttraumàtica molt severa, molt severa, molt severa. I això et parlo de fa molts anys, jo en tinc 63, ara ell ne tenia 5 més que jo, es va morir. I llavors, sempre vaig viure a casa el fet que hi havia una persona amb una malaltia crònica, no? I sempre pensava amb la mama, no? Per què li passa això? Per què podríem fer? Cada vegada que tenia una crisi epilèptica, que eren molt greus, ja de molt petiteta estava acostumada amb això, no? I sempre pensava que el perquè de les malalties, no? Que havíem d'investigar el perquè de les malalties i proposar una cura pels pacients per la cura, no? I això em va condicionar molt. Ja des de molt petiteta sempre pensava que la malaltia era injusta, que la malaltia hauríem de fer tots els esforços possibles, totes les persones que estiguin implicades en poder ajudar els malalts, no? I em descobrir el perquè de les malalties i buscar el tractament. Això em va condicionar ja molt des de petiteta. Sempre vaig pensar que faria metge, estudiaria medicina i així va ser. Això va ser el meu motiu. I aquí estem, el meu germà. I vas estudiar a la Universitat de Navarra. Sí, vaig estudiar a Navarra. Això una mica va ser també pels meus pares. Els meus pares, tothom ja tenia com a molt integrat que jo seria metge, no? I ho deia des de petiteta. I en aquella època no hi havia els números clausos, la universitat estava molt massificada, no? I d'una manera o altra jo em feia molta gràcia estar a Reus, perquè tenia tots els amics a Reus, era quan començava la facultat de Reus, i no em feia massa gràcia, no? Perquè, ets jove i vols estar amb els amics i amb tota la colla i tots els que volien fer medicina, que érem de per allà, a tota la Conca i Reus. Però, al final ells es van emparrar molt, una bona universitat, i, vaig anar a fer els exàmens allà, jo no tenia masses ganes, ja us ho dic, però al final quan vaig veure la universitat vaig veure totes les sales d'autòpsies, totes les sales de microscopia i al final vaig dir, fem-ho el millor possible, em van agafar, vaig entrar i de fet la formació que vaig tenir va ser molt bona. Va ser molt bona, eren pocs alumnes per classe i estava molt centrada en la formació, vull dir que al final considero que va ser una bona opció i els estic agraït als meus pares també. Com vens després a Vall d'Hebron? Com és aquesta connexió de residència, etcètera? Per què Vall d'Hebron? Quan vaig acabar allà me'n vaig anar a Reus. Vaig anar a Reus via Nomir, perquè degut potser a aquesta causa que tenia pel meu germà, no, pel francès, sempre havia pensat que l'important de les malalties era conèixer-les en profunditat. I m'agradava molt la recerca, perquè pensava que a través de la recerca podies acabar d'entenent el perquè de les malalties, no? I llavors, en aquell moment, vaig prioritzar formació mèdica, no l'especialitat, i recerca per damunt del MIR, perquè estava molt motivada pel coneixement de les malalties. I llavors vaig anar a Reus, vaig estar 3 anys allà fent medicina interna però per via Nomir, i en paral·lel vaig fer la tesis doctoral allà, que en aquell moment la vaig fer sobre polimorfismes genètics d'una proteïna dels lípids, l'ApoB, en una època molt diferent a la d'ara, vull dir, molt, molt, molt diferent. Però després me'n vaig donar compte que m'havia equivocat, quan vaig acabar la tesis, me'n vaig donar compte que m'havia equivocat al no fer el MIR. Sobretot perquè en aquell moment es van acreditar a la Joan 23 certes especialitats, venien allà a Reus residents MIR i nosaltres que no érem MIR, era una mica de diferència, no? I total, que al final vaig dir, Sara, t'has equivocat. I quan vaig acabar la tesis doctoral vaig decidir presentar-me al MIR. Vaig presentar el MIR, però jo volia tornar a Reus, perquè allí estava molt bé, amb el doctor Mossana, la doctora Sardà, amb tota la gent que estava allà, que m'havia format, i amb el grup de recerca de lípids que portava el doctor Massana, vull dir, estava molt, molt bé.
Però després que vaig treure el MIR, vaig treure un molt bon número de MIR, i amb el doctor Massana també em deien no perdis aquesta oportunitat, vés a un hospital de tercer nivell. Aquí estàs molt bé, t'estimem molt tots, jo amb ells estava superintegrada, hi havia la facultat, que havia estat el grup de lípids de recerca d'ell, però després vaig pensar, sí, tens l'oportunitat de poder anar a un hospital de tercer nivell i a mi amb el que m'agrada la recerca vaig veure que era una persona més d'hospital de tercer nivell. I bueno, hi vaig prendre aquesta decisió. Vaig vindre aquí, m'agradaven molt les malalties autoimmunes, les malalties immunomediades, no? M'agradaven molt les malalties reumàtiques, la part més de la inflamació, no? Perquè té molts components que per mi eren molt interessants, i al final vaig escollir reuma. També era la primera resident de reumatologia, el doctor Lienzi havia vingut aquí i es havia creat la secció de reumatologia, que llavors depenia de medicina interna, i era el primer resident. I em vaig vindre a veure'l amb ell abans de prendre la decisió. Ell també li feia molta il·lusió el fet que pogués vindre un resident una mica més gran, no? Perquè ja venia un resident que havia fet medicina interna fora, no? A Reus, havia fet la tesis doctoral, podia engegar línies de recerca ja, perquè ja era postdoc. I així va ser, així vaig vindre a la Vall d'Hebron i ja mai més he marxat i de fet, bueno, és la meva vida. L'hospital i els pacients és la meva vida, l'Institut de Recerca. I els primers anys d'estudis, de resident, els primers anys de metgessa, veies que podies fer realitat el que havies pensat que volies fer quan veies el teu germà? Sí, sí, perquè, bueno, de fet, clar, amb tota aquesta història que t'he explicat, quan ja vaig entrar de R1, en aquell moment que les coses estaven una mica menys reglamentades, no? Com jo ja havia fet en aquell moment l'especialitat de reumatologia, els 2 primers anys era medicina interna i 2 reumatologia, ara és 1 i 3. I llavors jo ja havia fet 3 anys de medicina interna, ja tenia una tesis doctoral i es va poder que durant la residència els primers anys marxés a Londres. Ja et dic que llavors estava tot molt menys reglat que ara, parlo de molts anys enrere, ja he dit l'edat que tenia al començament. I llavors, durant el primer any de residència, entre el primer i el segon, vaig poder marxar un any a Londres. Vaig anar a un centre de referència molt important, hi havia el doctor Penay i el doctor Lansbury, i allí tot el que havia aprofitat d'estudiar genètica amb lípids a Reus ho vaig poder aplicar, era un laboratori molt especialitzat en genètica, en artritis reumatoide, ho vaig poder aplicar, el que ja coneixia de genètica, ho vaig poder aplicar a l'estudi de l'artritis reumatoide i vaig estar allà un any. Clar, això per mi va ser fantàstic perquè durant la residència vaig poder marxar fora, era com si fos un postdoc, i per altra banda vaig poder aprofundir amb la recerca de la malaltia a la que jo després m'he dedicat pràcticament tota la meva vida, que ha sigut l'artritis reumatoide. I si em permets, te seguirem la història, si vols. Clar. Quan vaig estar allà també vaig estar superbé, molt bé, molt bé. Clar, allò era una altra oportunitat, un altre camí, una altra vida, no? Jo en aquell moment tenia una parella estable, que és el meu marit i el pare dels meus fills. Continua sent, és la persona que m'ha donat més recolzament en tota la meva vida, el meu marit i els meus fills, tota la família. I en aquell moment allà em van oferir quedar a Londres, no? I el doctor Lienzi em deia, no, torna, Sara, torna. Però, també tornaré a parlar del meu germà i del meu marit, no? Perquè, els meus pares es feien grans, també, a mi la meva mare em va tindre gran, i també em necessitaven, no? Pel francès i tot, i al final ho vaig posar tot a la cistella, el meu germà, els meus pares, la meva parella llavors, no? El doctor Lienzi també, i vaig tornar. Vaig tindre dubtes que a punt de deixar el MIR i quedar-me a Londres, no? Però per raons personals, no professionals, vaig tornar i vist mai en temps... Mai. No, perquè a més sempre penso que la vida, quan has de prendre una decisió, l'has de prendre, no? I en pic l'has pres, no has de mirar enrere, perquè si no, has de fer que allò que tu has decidit funcioni. I ja com he dit abans, per mi Vall d'Hebron ha sigut la meva vida, i els pacients, i la reumatologia i la recerca. Per tant, feliç d'estar aquí. Explica'ns una mica què és la reumatologia, què són les malalties immunomediades... La reumatologia és una especialitat meravellosa. L'única pega que té jo crec que és el nom. És el nom, però moltes vegades això s'ha discutit en molts foros científics, sobretot aquí a Espanya. Als Estats Units i a Europa no és tan així, perquè aquí a Espanya, per la raó que sigui, el concepte reuma està com mal interpretat, no? El reuma, no? Tinc reuma, les malalties reumàtiques, no? És com si tu diguessis l'especialitat de cardiologia i la gent digués tinc cardio, tinc neumo, és un tema residual, tinc neuro, no? I vostè què té? Doncs tinc reumo, tinc neuro, no? I al final, que el reuma, el que normalment la gent n'hi diu reuma, no? És l'artrosis. El nom mèdic del reuma és l'artrosis, que és un desgast, per dir-ho d'una manera simple perquè tothom ho pugui entendre, no? És el desgast de les articulacions
articulacions amb els anys. Quan te fas grans, les articulacions, els ginolls, l'esquena, la lumbar, la cervical, et fan mal quan te bellugues, desapareix el dolor quan descanses i això la gent n'hi diu reume. Doncs aquest concepte sempre ha fet que no s'entengui massa bé el que és l'especialitat. I ja et dic que la Societat Espanyola, la Societat Catalana de Reumatologia, moltes vegades s'ha pensat, no?, l'especialitat mèdica de l'aparell locomotor. Noms que a vegades s'han posat com a alternativa, però és massa llarg, no? I al final no es canviarà mai, perquè a més és reumatologia, el Col·legi Americà de Reumatologia que determina tots els criteris de les malalties reumàtiques és l'American College of Rheumatology, l'EULAR també, vull dir que no es canviarà. Però té aquesta pega que fa que a vegades la gent no entengui què és el reuma o què són les malalties reumàtiques. Tant la reumatologia és l'especialitat mèdica de l'aparell locomotor. L'especialitat quirúrgica, en part, de l'aparell locomotor és la traumatologia, la cirurgia ortopèdica i la trauma, però la mèdica és la reumatologia. I les malalties reumàtiques són totes les malalties que formen l'escop, que abarca l'especialitat de reumatologia. I el reumatòleg és l'especialista mèdic de l'aparell locomotor. Malalties reumàtiques n'hi ha moltes, més de 300, com en totes les especialitats, no? Amb cardio, neuro, al·lèrgia, dermatologia. Malalties reumàtiques i la més coneguda és perquè ens afecta a tots, és l'artrosis, que és una malaltia degenerativa a la que tots tard o d'hora en tenim, no?, en determinats moments. Són unes malalties la part degenerativa, la part mecànica, per dir-ho, la que empitjora amb l'edat, que se't van desenvolupant amb l'edat, és molt freqüent, perquè ens succeeix a tots en un determinat moment de la vida. Són malalties molt, molt prevalents. La degenerativa és una malaltia molt prevalent, és una de les principals causes d'incapacitat professional, no? En algun moment de la vida tothom, o pràcticament tothom, té un problema una lumbalgia, una gonalgia, un dolor als ginolls, un dolor a l'ombro perquè s'ha trencat un manegot, un tendó de l'ombro. I després hi ha altres tipus de malalties. Hi ha totes les malalties inflamatòries cròniques de les articulacions. Dintre d'aquest grup estan l'artritis reumatoide, l'artritis psoriàsica, l'espondiloartritis, etc. N'hi ha més. Després hi ha totes les malalties sistèmiques autoimmunes, que aquestes són malalties sistèmiques que afecten a diferents òrgans i teixits, però sobretot afecten el teixit conjuntiu, que tenim el lupus, l'esclerodèrmia, la malaltia de Sjögren, les vasculitis, tota una sèrie de malalties que són més sistèmiques. Després tenim tota la part de les malalties metabòliques òssies, no? L'osteoporosi, que és la més coneguda, que afecta molt a les dones postmenopàusiques, també. Tenim la reumatologia pediàtrica, aquí el Servei de Reumatologia i l'Hospital, no? Som una unitat de referència de la reumatologia pediàtrica, n'hi ha molt poquetes a Espanya, i de fet és una àrea de referència molt important, no? Tenim 2 adjuntes que realment són professionals excel·lents que es dediquen única i exclusivament a la reumatologia pediàtrica. Diferents tipus de malalties. Després tenim les malalties de sensibilització central, que se n'hi diu, que inclou la fibromiàlgia, que també és una malaltia relativament prevalent. També som una unitat referent amb sensibilització central. La doctora Mirall porta aquesta unitat també d'una manera fantàstica, no? I després també tenim dintre del servei tota la part de l'embaràs i les malalties reumàtiques, que això ho porta la doctora Pluma, i també excel·lent. És a dir, tenim aquesta possibilitat aquí dintre l'hospital i dintre la reumatologia de tindre la reumatologia pediàtrica i la reumatologia d'adults, i llavors tenim les consultes de transició. Les consultes de transició ara estan molt ben valorades i són molt importants pel pacient, perquè fa que la transició sigui molt més tranquil·la pel pacient, no sigui tan traumàtica per aquella persona jove que passa a ser adulta. Al tindre-ho aquí dintre de l'hospital, això és molt fàcil perquè els mateixos professionals o són el mateix professional o el mateix professional dintre del servei passa el pacient a l'edat adulta. Però sí que aquí voldria dir que les consultes de transició, abans quan hi havia el doctor Lienza i hi havia la doctora Arnal, ella ja va tindre aquesta visió, que també va ser una persona molt, molt referent amb la reumatologia pediàtrica, la visió de fer aquest tipus de consultes de transició. I fa molts anys que les tenim nosaltres, tot i que ara és molt més necessari, no?, que s'ha implementat més dintre del sistema sanitari. Molt bé, una molt bona explicació per conèixer, no? Està molt bé per conèixer tot el que tracta el vostre servei. Has parlat de Meduí, tothom ja ho sap, ja et veu, només amb els pocs minuts d'entrevista, com estimes la família, com t'estimaven ells, com t'estimaven els companys, com t'estimaven els caps, com no ningú volia que marxessis. I la teva relació al pacient, com ha estat històricament? Ara segurament tractes més pacients, però ara molt menys. Com és la teva relació amb els pacients i amb aquest tipus de pacient, amb molts d'ells, gent gran, no? Com és aquesta relació?
Bueno, sobretot com m'he dedicat a artritis reumatoide, l'artritis reumatoide afecta sobretot a dones, amb una freqüència més freqüent a dones que homes, a 3-1 i a una edat més joves de la vida. L'edat mitja és entre 40 i 50 anys. Vull dir que no he tractat tant gent gran, però sí que amb el temps, com són malalties cròniques, els pacients que van començar joves s'han fet grans, però vull dir, sempre he estat més centrada en l'artritis reumatoide. A mi el pacient sempre m'ha agradat molt. Jo crec que les persones que han estat amb mi i que s'han format al meu costat ho poden haver captat, no? M'ha agradat molt, potser també perquè tenia aquesta sensació de lo que és viure amb algú a casa que tingui una malaltia crònica, no? Sobretot molt de respecte. I per mi sempre una de les coses més importants que ha estat el pacient ha sigut parlar amb ell i explicar. Si procures que aquell pacient, quan surti de la visita, surti amb una comprensió del que ha passat dintre de la visita, tens molt de guanyat. Tens molt de guanyat perquè el pacient sap on és, al igual que tu amb un pacient sempre has de saber on estàs, jo crec que és fonamental, i si amb una visita no saps on és, l'has de tornar a repetir. Has de saber on estàs en cada moment i el pacient també ho ha de saber. I si tots dos esteu alineats sapiguent en quin moment de la malaltia estem tots dos, el pacient i el metge, jo crec que això és una dels reptes més importants de la relació metge-pacient, no? Perquè fa que el pacient ho entengui més bé, pugui seguir molt més bé els tractaments i comprengui la situació. Per mi això és fonamental. És fonamental. I creus que això és generalitzat entre la professió o cada cop menys? Jo crec que tothom ho intenta de la seva manera, no? Jo crec que això és fonamental i dintre de l'esperit de ser metge i aquesta voluntat de servei, de posar al servei del pacient el teu coneixement, hi ha de ser el fet de voler explicar, no? Que el pacient entengui la situació. Jo crec que sí, que crec que hi hauria de ser i que hi és. Veurem amb el futur, amb les noves eines que hi hagi d'intel·ligència artificial, qui faci els diagnòstics, com se comuniquen no sé, en el futur potser les coses canviaran, però vull pensar que fins ara encara, amb els sistemes de formació que tenim, la relació metge-pacient és important. Fonamental. Els anys van passant i llavors et fan cap de servei. Primer has d'haver un servei a reumatologia, no? Sí. Com és el a passar a ser cap de servei? Bueno, jo crec que he tingut una sort, molta sort a la vida, perquè quan va acabar el cap d'unitat que hi havia prèviament, doncs el servei tenia una sèrie de característiques, no? I les coses evolucionen. Van anar evolucionant i em vaig trobar amb la confiança de la direcció en aquell moment i la d'ara també per crear un servei de reumatologia que d'una manera o altra havia estat sempre reduït, no? Primer vaig ser cap de secció perquè era una unitat que va passar a cap de secció i després ja amb la idea de crear un servei. Llavors amb tot això he tingut l'oportunitat de poder crear un servei quasi de nou, no? I això a vegades és excepcional, no passa molt, perquè normalment l'heredes d'algú, heredes una estratègia, heredes una forma de ser, heredes uns professionals que s'han anat fent grans, que ho han fet molt bé en funció d'una estratègia prèvia que hi havia, però jo vaig tenir la gran sort de poder crear pràcticament de nou, no? Per tant, avui som un grup magnífic, fabulós, de professionals meravellosos i que tenim la gran sort que tots estem perquè volem estar-hi, no? Només dels previs, només som el doctor De Agustín, la doctora Barceló i jo, meravellosos, però tota la resta de la gent, que som molts ara, doncs són tots nous. I tots hi volem estar, tots creiem en el mateix pla estratègic, tots tenim la mateixa filosofia d'entendre la medicina, d'entendre la recerca, d'entendre la relació amb el pacient, i és fantàstic perquè som els que hi volem estar. I això jo crec que és únic i que ens fa especials, per dir-ho d'una manera. O almenys jo els adoro i els tinc per especials a tots, no? He nombrat a 2 o 3 persones, però te'ls nombraria a tots, perquè són persones fantàstiques. És un equip meravellós. Has parlat des de l'inici de la recerca. Anava a dir com fas compatible, però és que jo crec que tu no entens l'assistència des de la recerca. No, com compagines, com és aquesta doble faceta? Jo crec que està molt imbrincada. Ja quasi que no ho veig com una doble faceta per mi. Dintre de la meva ment, no? És exactament el mateix, no? Quan tu tens un pacient davant, l'has de intentar veure
perquè, t'ho diré d'una altra manera, com aquí tenim la sort a l'hospital, i jo crec que és una gran sort els professionals que treballem aquí, que ens podem dedicar a una àrea, no? Jo m'he pogut dedicar quasi tota la vida a l'artritis reumatoide. Llavors, quan tu veus un pacient amb artritis reumatoide, ja el veus més enllà dels criteris establerts, perquè tens molts pacients, has tingut moltes experiències, tens diferents projectes, tens diferent informació de la recerca d'aquesta malaltia, no? I això fa per mi que quan tu veus un pacient l'has de veure tot integrat, no? Què és el que, amb els coneixements que hi ha fins ara, li pots oferir i què és el que, amb el que els nous descobriments li pots oferir perquè millori més la seva qualitat de vida, no? Compaginar-ho, bueno, l'hospital ofereix aquesta possibilitat. Jo crec que és una sort, no? Hem de ser conscients, per mi, de les oportunitats que ens dona un hospital com la Vall d'Hebron, no? Perquè, bueno, jo puc saber molt d'artritis reumatoide, però després igual me ve un pacient amb osteoporosis o em ve un pacient amb un lupus i no en sabré tant, i hauré d'anar al professional que en sap dintre del servei, no? I després tindràs el metge que estarà en un hospital comarcal o que estarà en un ambulatori, que en sabrà molt de tot transversal, i el seu repte és saber en quin moment jo un pacient l'he de derivar amb algú que en sàpiga més que jo. I per mi el meu repte és, amb alguna part o amb alguna patologia que no conec tant, també saber on l'he de derivar, no? I doncs aquí tenim aquesta gran sort, que ens podem especialitzar moltíssim en malalties, i l'hospital ens ho permet. Ens permet temps per l'assistència, ens permet temps per la recerca, ens permet temps per portar el nom de l'hospital arreu del món, no? I això crec que és on hi hem de donar les gràcies, perquè el país i la medicina necessita, no?, aquest tipus de professionals que puguem avançar amb el coneixement de les malalties. I crec que això és una oportunitat única. És a dir, la pregunta és, difícil de compaginar o sí? Dedicació total, però també la sort de poder estar en aquest hospital que t'ho permet. I a més, de fer la recerca i l'assistència aquí, de ser cap de servei, que és la teva vida paral·lela fora d'aquí, no la personal, que després parlarem també, sinó la teva vida paral·lela professional, com ara el conveni, el consorci MIT, no? Explica'ns què és això del consorci, com pots fer a la vegada la feina aquí i a la vegada tinc el consorci. I després parlarem d'altres coses que fas, cada cop més. El consorci, això va ser l'any 2006, em vaig aplicar en un projecte, que llavors era el Ministeri de Ciència i Educació, que era uns projectes singulars i estratègics, que es deien Proyecto Científico-Tecnológico Singular i Estratègic. Són uns projectes molt grans de col·laboració pública i privada, i després de diferents converses amb el Ministeri vaig aplicar per aquest projecte. Va ser un projecte molt gran que de fet va ser l'inici de tota la realitat que tenim ara a reumatologia i a la recerca, no tota, perquè després s'han anat afegint, com he dit, gent nova, no? Però ha sigut una mica la base de tot el que ha estat possible de fer fins ara. Va ser un projecte molt important, molt gran, que en aquell moment l'objectiu que tenia era identificar factors de risc genètic comuns a diferents malalties IMID, les malalties immunomediades. I en aquell moment vam començar a estudiar la malaltia inflamatòria intestinal, la psoriasis, l'artritis reumatoide, l'artritis psoriàsica juntament amb la psoriasis, la intestinal cronicolitis i el lupus. Les vam estudiar totes juntes perquè són malalties que tenen uns mecanismes comuns en relació al sistema immune, que en aquell moment es tractaven moltes d'elles d'una manera similar, amb els anti-TNF, i que en aquell moment sabíem que tenien alguns factors de risc compartits. En aquell moment, el 2006, van sortir els primers estudis d'associació de genoma complet. No els estudis es van publicar. Llavors havien sortit els xips que permetien analitzar els polimorfismes genètics del genoma, per dir-ho d'alguna manera, perquè ho entengui tothom, no? Les variacions genètiques. I llavors vaig presentar aquest projecte on l'objectiu era buscar factors de risc genètic comuns a totes aquestes malalties, i ja que fèiem tot aquest esforç per obtenir DNA, material genètic, DNA de tots aquests pacients, vaig pensar, no només obtindrem DNA, sinó que també obtindrem suero, obtindrem patgin, obtindrem orina, i d'aquesta manera vam començar a crear un consorci sota el paraigües d'aquest projecte, que va ser un projecte molt gran, de molts diners, i aquest projecte va ser un èxit. Després el vam ampliar en una segona fase, vam entrar en més malalties i després vam demanar un altre projecte similar per recollir la informació clínica i mostres i buscar factors de risc amb mostres longitudinals. Molt resumit és això, el que t'he explicat, però tot això va ser l'inici que va permetre després crear d'una manera o altra l'espin-off que hem creat aquí a l'Hospital Vall d'Hebron. Hi ha diferents condicionants, però ja que m'has preguntat per aquest consorci, d'una manera o altra va ser... L'arrel del nom és el mateix, del projecte, no? El nom és el mateix. El nom és el mateix, sí. Sí, continuem estudiant les mateixes malalties. La història va seguir, tot això
va haver un moment llavors quan hi va haver tota la crisi de Lehman Brothers, no? Que a més aquí a Espanya va sortir diversos articles al Nature i al Science que degut a la crisi doncs, va disminuir molt la inversió en recerca i teníem tot aquest consorci muntat, teníem un biobanc, teníem tota una estructura molt ben establerta, havíem fet publicacions importants, les coses anaven molt bé i en sec doncs, aquest tipus de projectes que tenien aquest finançament tan gran van a passar a un finançament molt reduït. I bueno, i teníem endavant què fem? O pleguem? I en aquella època, no sé si ho recordaràs, perquè es deia de ser els biobancs de cordó que se'n feia, què es fa amb els biobancs, perquè va haver un moment de bastanta crisi d'inversió en recerca. I d'aquesta... la necessitat econòmica sí, va portar a l'emprenedoria. Això, d'una manera o altra sí. Jo mai m'ho hagués pensat. Això vol dir, tu sempre havia volgut també ser emprenedora, a més de Mai metgessa. m'ho hagués pensat. Mai m'ho hagués pensat. La tenies oculta, la tenies entre tu? Mai m'ho hagués pensat. Si no, senzillament va ser per mantindre tot això, doncs hem d'anar a buscar finançament. Finançament públic en aquell moment no n'hi havia per mantindre tot el que teníem i d'acord amb la direcció, llavors amb el doctor Joan Comella, aquí a l'Institut de Recerca, bueno, doncs anem a veure, Sara, si trobes capital. Jo havia conegut un investigador, havia anat a fer un curs a Cold Spring Harbor, i allí estàs tancat una setmana, no? I vaig conèixer un investigador dels Estats Units i a partir de contactes que ell me va fer, no? I tot el que podíem oferir, i moure'm i viatjar i anar a buscar recursos, vaig trobar finançament als Estats Units. Jo crec que això també ha sigut molt important perquè el fet d'internalitzar-ho, no? I de trobar finançament als Estats Units ha facilitat que les coses hagin anat una mica més ràpides, no? Perquè, d'una manera o altra, allà recursos n'hi ha més que aquí, hi ha més experiència en inversió, amb spin-offs, i la nostra spin-off tenia la desavantatge de cara de poder entendre-la que no teníem encara un producte, sinó el que hi havia era una promesa, no? Era una promesa per poder desenvolupar fàrmacs per a aquestes malalties. I o estàs en un ecosistema on hi ha molta confiança en la inversió, molta experiència en la inversió, o és difícil que sense producte, no, hi hagi una inversió potent. Allí en aquell moment van confiar en mi, en tot l'equip, en tot el que teníem fins a llavors. Es va poder crear l'spin-off amb la participació de moltes persones, que tothom hi va creure en el projecte, de l'hospital, de l'Institut de Recerca, de la Conselleria, amb molta participació per part de tothom, perquè realment no deixava de ser una promesa, però les coses han funcionat molt bé, vam poder aixecar una ronda de finançament, després una altra, i ara la notícia, si m'ho permets dir, no? Al final hem estat un spin-off que és una biotech per identificar fàrmacs, per trobar medicaments per les malalties IMID. Ara aquests dies enviarem a l'IND, que és el report que s'envia a la FDA, perquè ens aprovin el primer fàrmac. Vull dir que la satisfacció és màxima, no? Perquè ha sigut moltes persones, amb aquest IND, si ens l'aproven, que en principi teòricament ens l'han d'aprovar, moltes persones que tothom hi ha tingut una miqueta, no? Un granet de sorra que ha participat amb la seva manera a fer possible que es formés l'equip, a fer possible que es creés l'spin-off, a fer possible que els inversors posessin els diners aquí en lloc de posar-los en unes altres àrees, no? Tot l'esforç de tot l'equip, no? Als Estats Units i aquí, perquè puguem enviar aquest IND i tant de bons ho aprovin, i si és així, cap a la Setmana Santa, més o menys, començaríem el fase 1. La il·lusió és tremenda, no? I després un fase 2. Parlàvem amb l'anterior videopodcast amb l'autora Anna Sala, responsable d'innovació de l'hospital, ens explicava com ells ajuden a doctors i doctores, investigadors i investigadores. Tu ens estàs parlant d'aquest cas, l'spin-off. No ha estat fàcil, tot això no és fàcil. O sigui, més enllà de la necessitat després, tècnicament fer possible tot, estar al capdavant moltíssims diners, partner, etc. Vull dir, com és aquest recorregut i acompanyat de la teva feina en l'hospital, també? Com fas compatible aquestes dues coses? Primer que tot, la passió per la feina, no? Passió per la feina i la determinació. La determinació per mi és molt important. Segon, l'equip. Totes les persones que han fet tot això possible, tant des de les persones que són de la part científica, com tots els inversors, com totes les persones que han estat implicades abans i ara aquí a l'hospital i a l'Institut de Recerca, totes aquelles persones que han fet possible això i que han cregut en aquest projecte, t'ajuden a que la teva determinació arribi a un objectiu comú, no?
Tots hem cregut en aquest projecte. Tots sabem que aquests pacients, els pacients que tenen les malalties IMID, encara s'ha avançat moltíssim amb els nous tractaments biològics i sintètics dirigits, però encara hi ha moltes necessitats, perquè amb algunes d'aquestes malalties s'ha arribat a un sostre terapèutic, per tant s'han de buscar altres medicaments innovadors, amb mecanismes d'acció totalment diferent, no? Perquè per les vies que fins ara tenim controlades el sostre clínic ja està, i després, per altra banda, perquè no tots els pacients responen. I dintre dels pacients que responen hi ha molts pacients que perden la resposta al cap de 2 o 3 anys. Per tant, s'ha d'intentar buscar altres tipus de fàrmacs amb diferents mecanismes d'acció. I llavors, com tots realment pensem que hi ha aquesta necessitat no coberta, no? En el fons, inversors perquè hi veuen un possible negoci per ells i científics i clínics perquè veiem que aquí encara hi ha una necessitat que no està coberta, doncs tots junts per un objectiu comú i amb determinació han pogut arribar fins aquí. I és una satisfacció tremenda. Jo només vull agrair aquí a tothom, a totes aquelles persones que han cregut en mi, totes aquelles persones que han cregut en tot el nostre equip i sobretot també els inversors, no? Perquè si ells no decidissin invertir en recerca biomèdica i invertir en altres coses, doncs no podríem avançar. I la recerca de nous medicaments és tremendament cara, no? Jo ara que ho he viscut en primera mà, no? Comprens, no? El que és tot el procés d'identificar una diana, desenvolupar el medicament, la producció, l'aprovació, la fase 1, no? I que després et cau, que no saps, no? Què passarà quan fem la fase 1, la fase 2, però és molt d'esforç darrere d'un medicament, molt, molt. Per companyies petitetes com nosaltres encara més, Petitetes, però amb un pressupost, Déu-n'hi-do. No, anem anant avançant. Ara sí que tenim el repte d'aixecar més diners per poder fer tot el desenvolupament clínic d'aquest fàrmac. Després tenim el pipeline, tenim un altre que també ja està en fase bastant avançada, vull dir que aviat també potser podrem enviar a l'I&D. Vull dir que bé, de moment va tot bé, però bueno, sobretot és que això pugui arribar al mercat des del punt de vista clínic i científic pel pacient. Després els inversors tindran els seus interessos també, no? Que torno a repetir que els agraeixo que vulguin invertir en recerca biomèdica. Però per nosaltres el fet de que pogués haver pacients, no? Que es puguin tractar amb un fàrmac que ha sortit de la recerca que han fet aquí i que puguin millorar és l'objectiu prioritari. El francès estaria orgullós de tot el que s'ha aconseguit. Perdona, ara no sé... El francès estaria orgullós de tot el que ha aconseguit. Perdona, ara no sabia si em deies. Tinc dos amics que estan implicats també en això. El meu germà, perdona'm. Sí, el francès, perdona'm. Sí. És que hi ha dues persones que coneixen molt. No sabia si em deies el francès Iglesias o el francès Ubirada, i quan parlàvem de l'espin-off, no, el meu germà. Tirar la ment enrere, el que vas començar tot, I tant. estaria molt orgullós. Sí. I la mare i el pare, no? Sempre. Els pares sempre estan orgullosos i que tu ho estàs dels teus fills, no? Parlem dels teus fills, de la teva família. Jo ja pregunto, com fas compatible la feina aquí amb la feina fora? Com fas compatible tot això amb la vida personal? Tinc un marit meravellós, que es diu Ricard, meravellós, no? Ell ja em va conèixer així, vull dir que tampoc... Nosaltres hem sigut dues persones que no allò que et cases i dius ja el canviaré. Ja saps com és. Ja sabíem com eren, no? Ens vam casar ja després més grans, portàvem molts anys vivint junts i no m'ha volgut canviar mai ni jo amb ell. I, de fet, és una persona molt equilibrada que sempre m'ha ajudat moltíssim i m'ha donat molt de suport, perquè treballo molt i els he robat molt temps amb ells, no? Però, bueno, el poc temps que estem junts i que compartim els èxits de tots és temps de qualitat. I, bueno, les persones que em coneixen saben que el que estic dient és cert, I els meus dos fills també meravellosos, no? Per sort estan sants, estan bé, són... El més important. Sí, són canalla que han fet la seva carrera, tenen la seva feina, ara... Es dediquen també a la medicina? No, cap dels dos. Fixa't. Per sort o per desgràcia? No sé què he dit. Penso, si es dediquessin dedicat a la medicina potser els podria ajudar, no? Perquè sempre em sembla que els pots ajudar més o els pots orientar, no? De com enfocar la vida. La nena va fer màrqueting i està en una empresa d'intel·ligència artificial que fan visual novels, vull dir que res a veure amb mi, res a veure, i el nen va fer arqueologia. El nen, encara el Bueno, no que és nen, és gran, té 28 anys, quasi 100. Va fer arqueologia, però després va descobrir una passió per la música tremenda, no? I ara està fent recerca, té una beca Gaur en música, estudia la neurobiologia de la música amb rates. Molt, molt interessant. Té les seves rates i els hi posa música i llavors estudien els efectes que donen les diferents característiques de la música, no? Però després no sé si seguirà la recerca o es dedicarà més a producció musical, això no ho sé. Però cap dels dos. Però pel que explica són creatius. Sí, són creatius. Sí, això sí que ho són, tots dos,
però la medicina jo crec que ells han vist a casa potser massa la part de sacrifici, del que comporta una vida com la que jo he tingut, no? Cap dels dos mai va proposar sobre la taula. Que no pensessin en ser metges. Perdona'm? Que això potser ha estat decisió no dedicar-se a això. Sí, perquè mai. A casa hi havia molta dedicació, molt temps. Molt temps. Jo crec que ha sigut això. La família del meu marit hi ha diversos metges, el meu marit és veterinari, hi ha diversos metges els seus germans i alguns d'ells també els fills han sigut metges, però a casa meva no, fixa't. No, i hi han viscut els èxits, i han viscut tot el meu, no cal ni dir-ho, no, això, però doncs mira, és així. És la vida. Ara que tindré un metge a la família va bé, Sí, sempre va bé. Sempre va bé. I què t'agrada, si és que tens temps per fer, a més, què t'agrada fer la teva vida privada, personal, quan no estàs fent tota aquesta barbaritat de coses que sí, estar amb la família i com a hobbies, per mi el hobby que tinc és l'òpera. L'òpera, no? Que a més me va en detriment de la meva salut perquè com tot el dia estic assentada treballant, quan tinc un ratet també s'està sentada, no? Ahir vam estar a última hora, vam anar al Liceu i feien el rampenat, es va estar molt bé, molt bonica, i sobretot tinc aquest hobby. El meu marit és molt més esportista, a ell li agrada molt el senderisme. El senderisme. Llavors ho tenim molt ben compaginat, perquè quan anem al poble, ell se'n va a la muntanya i jo em quedo a treballar. I ho compensem, sí. Però això és degut al meu pare, li agradava molt l'òpera. Molt. I tenia una veu meravellosa. I ell volia fer, de fet anava a fer la carrera d'òpera, però va vindre la guerra, no? I va ser una de les persones on la guerra civil, no? Ell el van agafar presoner i la guerra civil li va troncar una mica una de les seves il·lusions, que era dedicar-se a l'òpera. Tenia una veu preciosa i llavors sempre vaig sentir cantar a casa. I ell va voler ensenyar que toqués el piano, jo tocava el piano mentre ell cantava i això m'ha quedat, no? I una de les coses que més m'agrada és l'òpera. I el cine? Veig una el cine presentació teva sí. Molt basada, quan et van donar... Ho hem parlat del Premi Trifermet, aquesta doctora és una referència, està reconeguda i premiada. Per què t'agrada el cine? Vaig veure una presentació en què basaves tot el que explicaves amb el cine, no? Especialment Mary Poppins, però dic que t'impressionava, que t'agradava molt aquesta pel·lícula. Per què? De fet, allí vaig dir que si no hagués sigut pel francès, no és un retret, si no hagués sigut per l'impacte, jo el que m'hagués agradat hagués sigut ser actriu. Sí, m'hagués agradat molt, perquè m'agradava molt el cinema. Actriu de musicals, potser. Potser de musicals, sí, però la veu no la tinc... Perquè quan feia el piano, que el papa... Vaig fer la carrera de solfeig pel papa, perquè ell volia que li toqués el piano. La part del cantar m'acostava molt, perquè jo no tinc una veu ni afino molt bé. El piano, mira, és una mica més o menys de pràctica, no? Però la veu o la tens o no la tens. Jo no tinc una veu bonica, ni sabia entonar massa. Però em hagués agradat molt, m'agrada molt el cinema. Perquè jo tinc molta imaginació, m'agrada molt la imaginació i potser per això també soc creativa. No sé, per la paraula que has dit tu, no? M'agrada molt la imaginació. Jo crec que la imaginació ajuda moltíssim a progressar. Imagina't coses que no existeixen però que puguin ser reals, no? I llavors el cine no deixa de ser una imaginació, no? És una fantasia, no? I m'agrada, jo veig una pel·lícula maca i em distrec moltíssim. I el greu cansat, perquè m'agrada molt el cine clàssic, el conec moltíssim. I a vegades penso, ojalà pogués borrar de la meva memòria alguna pel·lícula bona per poder-la tornar a veure i tornar-la a disfrutar, no? Hi ha gent que veu pel·lícules una i una altra vegada, són clàssics. Jo sí, em dec. Casablanca, jo he vist Casablanca moltes vegades. Casablanca és preciosa. Hi ha les pel·lícules que més m'agrada és Rebecca, el Hitchcock, i és molt maca, molt maca. I alguna vegada, de tant en tant, me la torno a mirar. El Testigo de Cargo, que també és molt maca, de la Marlene Dietrich. Una cinèfila. M'agrada molt el cinema, sí. També és sentada, que és el problema que tinc, que no venia exercici. No, ja està. La ment també treballa. Tot això que s'ha aconseguit sent dona. Sí. Ara és diferent, però tu, tot això, primer arribar al servei, després cada servei, el consorci, l'spin-off, sent dona. Sí. Com has viscut això, els avenços del paper de la dona, els impediments que has tingut, si els que s'has tingut... Potser és una mica més difícil per a les dones que pels homes. No vull fer cap tipus de diferència que no correspongui ara, però per mi el més important, per mi, i possiblement dec haver tingut molta sort a la vida, i l'he tingut, perquè tots els companys que
que he trobat, no he tingut cap problema amb ningú d'ells, no? Però l'important és que siguis tu. No? L'important és que siguis tu a la vida. Hi ha diferències socials, segur, no? En molts àmbits de la vida, molts amb la ciència, amb l'emprenedoria, amb l'esport, moltes diferències socials hi ha entre els homes i les dones, cada vegada són menors i esperem que segueixin disminuint aquestes diferències, no? Però a nivell d'individu, siguis home o dona, l'important és que siguis tu. Això és molt important. No? Doctora, doncs hem arribat al final. Ha sigut tu. Sí. Tenia moltes ganes de sentir-te, t'hem escoltat, ens has explicat coses personals, professionals, de Vall d'Hebron, de fora de Vall d'Hebron. Crec que la gent s'ha fet una idea del que fas i del que ets i de lo gran que ets, si em permets. I fent Vall d'Hebron amb persones com la doctora Sara Marsal. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui, pel teu temps i moltes gràcies. Gràcies, Fran. Molt agraïda.